Vale. Bueno, jo crec que ja d'esto. Bueno, hem recuperat la contrasenya del Sí, YouTube. ens n'havíem oblidat. Era Perro Sánchez. I res, aquest vídeo en principi, si el veieu, és perquè hem arribat als 500 subscriptors i hem decidit fer un Que en altre... català té molt de mèrit tenir 500 subscriptors. Fent Warhammer Fantasy 6ª edició. Increïble. Que no Age of Sigmar i que no 40.000, vull dir que... Però bueno, la vida té plans per nosaltres i a vegades els nostres plans no s'hi alineen. I res. Llavors... Avui que hem trobat 5 minutets, aprofitarem, fotem un Battle Report com Déu mana de Warhammer, Orcs contra Imperi, 2.000 punts. I després també, bueno, més coses que anem cuinant, però que ja veureu. Mica en mica, estan els 4 fogons de tope, però bueno, mica en mica anirà sortint tot. O sigui que res, us deixem ara amb les llistes i amb els exèrcits i... Classiquíssim Imperi. I a veure Imperi què tal, contra Orcs. qui guanya. A veure què tal.